thank you La Diputació de Barcelona ha avançat a Terrassa més de 500.000 euros pendents de la Generalitat. Al conjunt del Vallès Occidental, aquesta xifra és de més d'un milió d'euros. Aquest dilluns, la presidenta de la Diputació, Mercè Conesa, i el president de la Generalitat, Carles Puigdemont, han signat un conveni a partir del qual la Diputació avançarà als ajuntaments de la demarcació prop de 41 milions d'euros del deute que té el Departament de Governació, Administracions Públiques i Habitatge. L'abonament correspon al pagament del Pla Únic d'Obres i Serveis de Catalunya de manteniment i del fons de cooperació local. El que fem és posar a disposició els nostres recursos per possibilitar que siguin els ajuntaments que continuïn garantint els drets socials, els drets civils, els drets de benestar de la nostra ciutadania. Precisament han estat els ajuntaments els que en moments més difícils han estat al costat de les persones. En aquests moments de crisi econòmica més dura han estat al costat de les persones i els col·lectius més vulnerables. Aquest conveni per al desenvolupament del Pla Extraordinari d'Assistència Financera Local 2016 permetrà que la Diputació de Barcelona faci front abans de 31 de juliol a les obligacions reconegudes per part de la Generalitat, que es compromet a cancel·lar el deute abans d'acabar l'any. L'acord signat entre les dues parts dona resposta als problemes de liquiditat dels ens locals. Un cotxe uns convenis importants perquè com, com a consellera de Governació tinc molt clar que exercir doncs, la responsabilitat amb el món local vol dir doncs, exercir eh, amb la connexió directa amb el territori. I això vol dir doncs, amb les administracions, amb les entitats i les persones que al cap i a fi són l'objecte doncs, de la nostra feina, l'objecte de les nostres actuacions. Durant l'acte també s'han signat convenis amb les diputacions de Girona, Tarragona i Lleida. Un total de 41 nens procedents d'Ucraïna i de campaments saharauis sentiran la ciutat de Terrassa com la seva segona llar durant aquest estiu. Ja fa més de 16 anys que les ONGs Terrassa Ajuda Nens d'Ucraïna i Terra Saharaui organitzen els seus programes d'acollida. En un acte presidit per la regidora de Solidaritat i Cooperació Internacional Maruja Rambla, acompanyada per diverses autoritats municipals, s'ha donat la benvinguda oficial a aquests infants procedents de països en vies de desenvolupament. En el cas dels ucranians, un total de 38 nens i nenes d'entre 6 i 17 anys viuran fins a finals d'agost a la nostra ciutat. L'experiència d'aquests infants té una segona etapa durant les vacances de Nadal i es repeteix any rere any sempre amb la mateixa família d'acollida. El que veiem en aquests 16 anys que els nens que han tingut aquesta oportunitat to, tenen un model clar i, i aquest modelatge que han viscut amb la família catalana eh, el desenvolupen allà, a la seva manera, però allà, és a dir, intenten buscar persones que no peguin, persones que no siguin borratxes, els embarassos no desitjats amb els adolescents han desaparegut, no tenim una prostitució amb les noies, i tot això és un dels valors de les acollides. Pel que fa als infants saharauis, són tres els que passaran un parell de mesos d'aquest estiu a Terrassa. Agnès Petit és membre de l'ONG que promou les acollides i per quart any seguit es farà càrrec d'una nena procedent d'un dels campaments del poble saharaui. La veritat és que la, la ferida doncs, va arribar aquí que tenia 9 anys, aquest any en farà 13, eh, parla català, fa casals d'estiu, eh, està amb altres nens i nenes d'aquí, eh, pot anar al metge, va a la piscina, fa coses que a la platja, fa coses que òbviament als campaments no, no podria fer, però a més també és molt enriquidor per ella poder explicar què és el que passa als campaments i per, i per nosaltres doncs, també mostrar-los el contrast. Des de l'any 1976, el programa Vacances en Pau ha servit per promocionar 4.800 acollides d'infants saharauis a tot l'estat espanyol, de les quals mig miler s'han produït a Catalunya. Terrassa estrena una guia de recursos, serveis i activitats accessibles. La mesura forma part de la promoció de la ciutat com a destinació de turisme accessible per a tothom i s'inclou en el programa impulsat des de l'Agència Catalana de Turisme. Des d'aquest dilluns es pot consultar la web municipal i espera rebre en breu l'acreditació de la Generalitat. L'objectiu és que totes les persones puguin gaudir dels recursos turístics sense excloure aquelles amb discapacitat, mobilitat reduïda o necessitats especials. El catàleg informa sobre què es pot visitar a Terrassa i en quines condicions. Inclou museus i monuments, llocs d'interès, allotjaments i espais naturals, així com transports, empreses de serveis i restaurants accessibles, a més d'establiments sense gluten i els col·laboradors de la campanya No puc esperar. Els responsables municipals afirmen que la guia és un punt de partida i que ara cal continuar treballant per incorporar-hi més espais fins a aconseguir que Terrassa sigui una ciutat totalment accessible. Elements com la Masia Freixa, la Seu d'Ègara, el Castell Cartoixa o molts altres fan que Terrassa sigui cada cop més una destinació turística coneguda i apreciada entre els visitants. Però el nostre deure com a Ajuntament és democratitzar aquests atractius turístics i fer-los accessibles a tothom, sense cap mena de distinció. És una aposta i és un compromís d'aquest equip de govern de l'Ajuntament de Terrassa amb l'accessibilitat universal. Creiem que és un compromís ferm, vital, ens el creiem, i a més a més creiem que s'ha de fer d'una manera transversal en tots i cadascun dels serveis municipals. A més, coincidint que fa un any que es fan visites guiades a la Masia Freixa, també s'ha presentat l'audiosignoguia, amb subtitulació i llenguatge de signes. Durant aquests 12 mesos hi han passat 247 grups i 1.933 persones. El següent indret que comptarà amb aquesta eina serà la seu d'Ègara. Viu al Vallès. Aquesta és la nova marca per promocionar turísticament la comarca. El Consorci de Turisme del Vallès Occidental aposta per una nova imatge i canvia l'estratègia per atraure visitants. Si amb el lema anterior Visit Vallès" es buscaven turistes estrangers que visiten Barcelona, a partir d'ara es vol fomentar el turisme interior. Aquest logo ens ha de permetre doncs, reforçar l'orgull de pertinença en aquesta comarca, que nem coneixent que el neu utilitzant i també demano a tots els ajuntaments, a tots els tècnics, els alcaldes, regidors, que us el feu vostre, aquest, aquest logo, perquè ha de durar i ha de ser doncs, aquesta imatge de marca que ens permeti donar a conèixer tot el potencial que té aquesta comarca també a nivell turístic. La nova marca és més vivencial, moderna i propera i seguirà tres eixos estratègics, el turisme de proximitat, l'esportiu i el de reunions. Per animar els propis ballesans a visitar la seva comarca, s'ha editat la guia Tria la teva aventura turística, on el visitant pot dissenyar la seva ruta a partir dels seus interessos personals. En l'àmbit esportiu es crearà un portal a internet que reculli tota l'oferta dels clubs esportius ballesans. Finalment, també es vol apostar fort pel turisme accessible, adreçat a persones amb discapacitats. La nova marca s'ha presentat aquest dilluns al matí al Club Deportiu Terrassa, amb la presència de l'alcaldessa de Mata de Pere, Mireia Solsona, el president del Consell Comarcal, Ignasi Jiménez, i personal tècnic dels ajuntaments de la comarca, així com d'empreses del sector. Terrassa acollirà el proper dissabte la cinquena prova de les Tom Tom Night Running Series. Per tercer any consecutiu, la plaça de Can Roca serà l'escenari de la sortida i l'arribada d'aquesta cursa nocturna que oferta dues distàncies, la de 5 i la de 10 quilòmetres. Aquest dilluns s'ha fet la presentació de la prova que tindrà dos caps de cartell de primer nivell, l'atleta garenc Jaume Leiva i la medallista olímpica Maria Vasco, principals favorits a la victòria en 10 quilòmetres a falta de confirmar dos triatletes de primer nivell. Per Leiva serà la primera vegada que podrà competir en aquesta cursa després de perdre's les dues primeres edicions. I que per mi és, és una cursa molt especial, perquè vaig debutar com a organitzador i aquest any per fi doncs, puc córrer amb un nivell jo crec que bastant bo, no estic al 100%, però bueno, aquí a la festa major fa una setmana doncs, vaig, vaig demostrar que, que estic en bona forma i les opcions són intentar guanyar-la. A aquests noms s'han d'afegir els de Khalid Okfi i Pol Solanelles, millor marca estatal de 800 metres llisos que competiran en la prova de 5. L'organització assenyala la dificultat de portar atletes de primer nivell per la coincidència amb cites internacionals. Venim ara mateix d'un europeu que acaba de, de fer-se aquest cap de setmana. Tenim una temporada d'aquí no, unes setmanes que serà a Río, amb el qual a Olímpic, a Main, Main d'Europeu, de i que estem fora de temporada ja és difícil tindre atletes. Jo crec que tenim un cartell més reduït, però jo el destacaria com un campió d'Espanya, una medalla olímpica i atletes africans que estaran nosaltres. També s'ha notat una disminució de l'atleta més popular per l'àmplia oferta de curses que hi ha. Es calcula que per dissabte la participació serà d'uns 600 corredors entre les dues proves lluny dels 1.000 de fa dos anys. La sortida tindrà lloc a les 10 de la nit i una hora i mitja abans serà el torn de les curses infantils. Durant la celebració de la prova s'instal·larà també una fira solidària amb la participació de diferents entitats. Les inscripcions es poden fer a través del web de la cursa i presencialment a la botiga Benito Sports amb descomptes sobre el preu inicial. El Club Natació Terrassa va sumar 14 medalles al Campionat de Catalunya Infantil d'Estiu de Natació que va celebrar-se el passat cap de setmana a les piscines Bernat Picorní de Barcelona. Aida López va sobressortir en obtenir 4 medalles en proves individuals en categoria 14 anys. Va proclamar-se campiona en 200 i 400 metres lliures i va arrodonir la seva actuació amb una plata en 200 papallona i un bronze en 800 lliures. Jordi Pérez i Marta San José també van brillar en assolir dos podis cadascun. Pérez va imposar-se en els 200 metres estil 16 anys i va penjar-se la plata en 400 estils. San José, al seu torn, va aconseguir una segona posició en 200 braça 14 anys i un tercer lloc en 100 braça. Roger Soler, bronze en 200 metres lliure 16 anys i Alejandro Sat, bronze en 100 papallona 15 anys, van completar la nòmina de medalles en proves individuals. Els altres quatre podis agarencs van arribar en les proves de relleu plata als 4% i als 4 per 200 lliures masculins, mentre que l'equip femení va ser plata als 4% lliures i bronze als 4% estils. Hi ha hagut de tot, evidentment, quan portes molts esportistes i aquí rendeix més, qui rendeix menys, però la la tònica general és és bona, la veritat és que hem aconseguit bons resultats, bones marques i en el punt on estem de la temporada, millor fins i tot del, del, del que esperàvem. La competició va ser un bon banc de proves de cara al campionat d'Espanya de la categoria que se celebrarà a Màlaga en unes setmanes. Allà anem a buscar doncs, el, el que busquem en aquestes categories, que són categories de formació. Sempre el que volem és eh, que les temporades comencin i acabin, és a dir, eh, treballem des del principi, des del mes de setembre, per millorar les nostres marques amb cicles llargs a final de temporada. I en aquest cas això és el que busquem, que cada esportista que hi vagi pugui desenvolupar les seves capacitats al màxim possible a les proves que, que hagi de nedar. Els resultats obtinguts al Campionat de Catalunya van situar el Club Natació Terrassa al tercer lloc per clubs de la classificació masculina i al quart de la femenina. Matilda és una nena increïblement intel·ligent i enginyosa, però els seus pares són bastant ignorants i maleducats i des que la nena va néixer l'han tractat amb indiferència. Quan Matilda arriba a l'escola es troba en un lloc horrible on els alumnes viuen sota la rigidesa de les normes de la direcció del centre. L'única esperança de la protagonista serà la seva professora, que s'adona del potencial intel·lectual de la nena. Al cap de poc temps, la petita descobrirà que té una capacitat màgica per moure amb la ment objectes. És l'argument de Matilda, The Musical, que aquest dissabte el grup d'iniciació al Teatre Musical del Centre Cultural Social han portat a l'escenari situat a la pista de l'entitat. En aquesta adaptació de l'obra musical de Broadway, una vintena de nenes i nens interpreten, canten i ballen en directe. El musical Matilda s'ha representat arreu del món amb un gran èxit i relata una aventura basada en la novel·la homònima de Roald Dahl.